i amb Estrella Montolio, catedràtica de la Universitat de Barcelona i experta en ús del llenguatge. Com fem servir el llenguatge en l'espai públic dona moltes pistes. Els diferents estils comunicatius poden tenir algun tipus d'incidència amb aquesta diferència de gènere. Òbviament, el que té a veure en el món científic no és diferent del que succeeix en el món extern a la ciència, on les dones estem en els àmbits professionals, però no estem encara amb els mateixos percentatges als jocs de decisió. Per què? Perquè en el que té a veure, hi ha moltes, és una situació multifactorial, però amb el que té a veure amb la comunicació, nosaltres hem estat ensinistrades al llarg de segles per ser persones modestes, discretes i convenientment calladetes. Aleshores, què succeeix? Que molt sovint a nosaltres ens acosta canviar l'estil i posar-nos al capdavant a dir allò que fem bé, els assoliments que hem aconseguit. Per exemple, tenim dades empíriques que mostren que les dones directives i que les dones científiques flexionen molts més verbs en primera persona del plural, és a dir, amb la forma nosaltres. Nosaltres hem aconseguit, nosaltres hem proposat, nosaltres hem publicat. Això està malament? No, això és fantàstic, és molt empàtic, és encantador. Però hem de tenir plena consciència que tot sovint els homes en la mateixa situació no ho fan. I no necessàriament són uns tios arrogants i uns xulos, en absolut. Senzillament tenen molta més experiència i molta més tranquil·litat quan ells creuen que han aconseguit una cosa, dir-ho en termes de jo, no? De he aconseguit, o aquesta ha estat la fórmula que finalment, bueno, que jo he desenvolupat, no? Aquest és senzillament un exemple per dir que no és tan fàcil desfer-se de tots uns patrons comunicatius que hem estat elaborant i transmetent al llarg dels segles en unes dècades. Una qüestió que també val la pena fixar-s'hi, que també tenim demostrada no només en el nostre país, sinó sobretot en els estudis que hi ha al món occidental, és que en els espais públics mixtes, on hi ha homes i dones, les dones prenen la paraula en moltes menys ocasions que els homes. I això, per exemple, ho podem veure, ho podeu veure vosaltres als debats televisius. A mi no m'agradaria que semblés que ara hem d'ensinistrar les dones no només a treballar bé, sinó a aprendre a parlar d'una altra manera. Jo crec que també seria de justícia que tots, homes i dones, ens n'adonéssim que els estils de vegades són diferents i que, per tant, una persona que no aixeca la mà, que no intervé immediatament, no vol dir que no en sàpiga, probablement en sàpiga molt, només que no, se sent obligada a expressar la seva imperícia. Si nosaltres, especialment en aquest país, no? Si girem el cap i mirem què és el que ha succeït al llarg dels darrers 25 anys, és obvi que hem millorat i molt. El que ara ens estem plantejant és si la velocitat del canvi és suficient. Fa poc, una gran experta europea en temes de ciència i dona deia que la velocitat a la qual les dones estem arribant al punt més alt de la piràmide és una velocitat de glaciar, vull dir que és una velocitat molt i molt baixa. Per tant, sembla que necessitem accions una mica més proactives per incentivar l'arribada de les dones, no només a la part baixa de la ciència, sinó també a la cimera dels projectes de la ciència.